Hola, a veure, vaig a fer un vídeo que avui vaig amb la samarreta de l'Esport Ciclista Català, el club recomanat que em va recomanar la Federació de Ciclisme de Catalunya. També vaig ser del club d'atletisme de la Federació, l'universitari, i crec que és important que parlem en català. Es té l'acostum de parlar en els dos idiomes, però al final, ja sigui per la família, per el barri o per lo que sigui, es fa ús del castellà o espanyol. Dic que avui he omplert el meu mòbil amb fotos de la meva sobrina, la filla de la meva germana. Estic molt content, està molt guapa. Avui juga a Espanya amb Àustria. Sembla ser que som superiors, però no es té la confiança que es té que tenir. A més, hi ha factors de rivalitat geogràfica. Si Oyarzábal juga a la Real Societat i és un bon futbolista i marca gols, només per ser basc ja el marginen. No té que ser així, perquè també ho fan amb els catalans. Això que diuen de Lamine Yamal come jamón i aquestes coses, està molt malament això que fan. Si fos de Madrid, d'Aragó, d'Extremadura, segur que ho farien d'unes altres maneres. I no vull resultar pedant, no és per posar el dit a la llaga. També coses bones. S'han aprovat els pressupostos, encara que jo sigui mig de la CUP, crec que és una cosa bona, perquè ho han fet d'una forma estranya amb Esquerra Republicana, tothom està sorprès. És per estar sorprès, però si ho estan fent serà perquè les coses aniran millor. I el que volia dir és que el senyor president Pedro Sánchez, amb molta delicadesa, tendresa i dulçura, ha fet una cosa molt bona: deixar els rodalies al País Basc que puguin entrar amb l'ample espanyol a Hendaya. Un tren que anirà des de Saragossa a Màlaga, en direcció de nord a sud. Molt bo, també. Això és que es comencen a fer petites construccions de lo que podria ser un millor traçat a varis llocs on hi ha subdesenvolupalisme i totes les escales de la societat baixes puguin estar dintre de lo que es cap a una mitjana. Desgraciadament estan havent-hi accidents de tràfic, com el que ha passat a Lleida. Problemes amb el foc, però pensem que aviat hi haurà pluja, és desitjable. Ahir ja feia una humitat bona de que la herba començava a fer fred perquè és possible que aviat plogui. I això és el que desitgem tothom. Vinga, gràcies, i de moment no em tallo el cabell. Crec que és millor, com els vells temps, deixar el cabell llarg, i quan em dongui per allà ja me'l raparé. Vinga, gràcies a tothom, i ara miraré el partit i a veure, encara que jo sigui català, espanyol i basc, també em sento d'una Espanya a tothom.